Avui, l'Associació Cultural Horta de València, un altre any, complirà la tradició de participar en el 9 d'octubre, en la representació d'Alacant, Castelló i València. Visca el 9 d'octubre, visca el Dia de tots els valencians! Bon dia, estem al 9 d'octubre en Clàudia, Lilín, Tània, Arantxa, Noelia, Pat, Glòria, Yaiza Sandra, Martina. i Paula. Visca el 9 d'octubre i visca l'Horta de València!